De 4 a 7 de la tarde, Extra Radi. Resistència analògica! Avui... Txan, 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 txan! Primavera, veus? Això és quan, ell canta. No estic gens fàcil fer aquesta secció perquè he tingut problemes a l'hora de trobar l'acompanyament sonor. Jo el que volia era il·lustrar la... Pots tornar a fer Vivaldi? Un segon, sisplau. Txan, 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 txan. Jo el que volia era il·lustrar que la primavera és el renaixement de totes les coses. Els animals desperten de la llarga letargia en què els ha assumit l'hivern i obren els ulls al món de brots verds i florits frescos de rosada. Ja, jo volia fer això i he aconseguit aquest reproductor de sons d'animals. El que passa és que no m'ajuda gens a distingir els animals dels uns als altres. Veureu per què. Ara us posaré un ratolí. Vale. Una abella. Vale. I un grill. El grill s'identifica bé. Sí, ara us torno amb el ratolí. Bé, jo crec que els nens que creixin així tindran molts problemes per... identificar-los. Diferenciar els animals. Total, que no ho farem servir, el llançarem amb aquest soroll i, afortunadament, una jove oient que es diu Júlia Caño, d'un any d'edat, ens ha deixat per fer efectes de la secció el seu organet de la Hello Kitty, que té unes possibilitats sonores infinites que demostrem ara. Per exemple, les possibilitats de l'organet de la Kitty. Avui la primavera, un tema alegre com aquesta cançó. A Resistència Analògica sempre recolzem els gats de joguina. Vale, ella seguirà cantant, però tenim un altre bitxo que pot reproduir fidelment sorolls de la primavera, que és un ocell. I pot reproduir fidelment quan un ocell fa mec. Això canta sol. Perdó. Gràcies. Això era l'ocell fent mec. Ara sentirem com l'ocell fa mec, mec, grrr. Veus? I ara quan un ocell que tots coneixem fa pico, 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 pi. Que són els... Se li il·lumina el nas. Els ocells, no és un nas, és un bec. Són els ocells de, que tots coneixem. Molt bé, doncs ara ja estic capacitada per informar-vos sobre tot el que he après de la primavera a la biblioteca. Informació sobre la primavera. Dades recopilades als llibres de la biblioteca municipal que hi ha al costat de casa meva. Totes les dades estan corroborades pels autors dels llibres i tenen tots els drets reservats. Per tant, no assegurem que sigui del tot legal comentar-les per ràdio. Visca la resistència! Primera dada sobre la primavera. A la primavera les vaques fan una festa i es disfressen de pallasso, Pop o Batman. Aquesta dada l'he treta del llibre La Plis Plas i la festa de la primavera, una trepidant història que ens resvetlla que les vaques a la primavera fan una festa de disfresses i que és molt depriment per una vaca no poder-se vestir. Afortunadament, tot acaba bé. Segona dada sobre la primavera. Ja pot ser. A la primavera el sol ja arriba a molts barrancs. Aquesta dada l'he recollida al llibre A peu per la primavera i l'estiu. 26 passejades pels Països Catalans. Ens proposa 26 rutes ordenades per dies, des del tercer dia de la primavera, és a dir, demà, fins l'últim dia d'estiu. I us explicaré l'excursió que heu de fer demà, que us heu d'anar, el 23 de març, és d'anar a Vinyarais. Sí, no us hem explicat per l'organet, de vegades per la sol. Vale, has d'anar a Vinyarais, a la Serra de Tramuntana, a l'illa de Mallorca, perquè si vas allà podràs observar un fenomen per primera vegada, aquest. Molts racons seran envaïts per una llum potent i per entre el fullatge de les plantes redolaran feixos i espurnes de sol. Tercera dada sobre la primavera. Palles curtes, palles llargues. Qui curta la traurà, pararà. Sí, molt important aquesta. El llibre Ara ve la primavera recull la història d'uns nens que preparen una excursió al camp, però també diversos refranys com aquest que fan servir els nens per sortejar-se les joguines. Palles curtes, palles llargues, qui llarga la traurà, pararà. El podeu fer servir quan vulgueu. I jo tenia preparada una figuració de el mite del naixement de la primavera i és el que farem directament. Teniu tots dos uns sí. Guions... Vale? És una mica complicat. Us repartiré els papers de la següent manera. A veure... Ui, s'ha fet molt i molt de pressa. Jo no sé si arribarem. Sempre ho podem fer a partir de les 6 de la tarda. A les 6 de la tarda? O a les 5. Quan tu vulguis. Bueno, jo us explico que repartirem els papers que som Hades, que és el que rapta la donzella, el faran Lluís. Un paio enrotlladíssim. Bueno, el déu dels inferns. Sí. Vale, tu faràs això. A l'Olga Vallejo t'he triat per fer de Zeus, que fa com el jutge en aquesta cosa. Mm-hmm. I a tu, Jordi Cortines, sí? Faràs de... Exactament, per la teva beguda.
faràs de la mare de la donzella raptada. D'acord, faré de la mare, de Demeter. Sí, i en tot això hi ha una donzella raptada que no té ni veu ni vot, que és la Persèfone, que la farà l'ocellet, que no ha de dir res. Té banda sonora, té una pila de coses increïbles, però haureu d'esperar fins a les 5 per sentir-ho. Gràcies. Tot això d'aquí uns minuts. Anem a assajar els papers. Veig una mica despistat l'ocell, eh? Fins ara. De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi.